Una de cada 6 empreses de la comarca té la seu social en polígons industrials i les altres 5 en el nucli urbà. El Consorci per l'Ocupació del Vallès Occidental amplia el seu portal copevo.cat/polígons amb nova informació del teixit empresarial. El web fa una exhaustiva radiografia de les empreses ja establertes i mostra la disponibilitat actual de cada zona segons si és de venda, lloguer o sòl industrial. La informació publicada s'extreu de les dades camerals provenents d'Hisenda en data 1 de gener de 2013. La tipologia de les zones industrials es visualitza en colors: polígons industrials, terciaris i mixtes, parcs tecnològics, polígons a mida d'una gran empresa, polígons comercials i espais encara per desenvolupar. Podem conèixer l'accessibilitat al polígon per ferrocarril, així com informació bàsica de la localitat. Quan ampliem la zona, ens apareixen cadascun dels establiments identificats amb un punt del color del seu sector. De cada empresa podem consultar una fitxa amb informació diversa. Com més gran és l'empresa, major el volum d'informació. Aquest projecte del Consell Comarcal compta amb el suport dels 19 ajuntaments amb sòl industrial, la Diputació i la Generalitat. El Vallès Occidental té censats avui 76.566 establiments generats per més de 65.000 empreses. A partir del setembre, Creu Roja posarà a prova un servei de bugaderia a domicili portada pels voluntaris. Aquest any, l'entitat del carrer Galileu ha muntat en aquesta seu un servei perquè les famílies afectades per l'anomenada pobresa energètica puguin fer algunes bugades sense pagar els productes de neteja, però sobretot per no pagar l'energia que es consumeix. Ho vam oferir a famílies que per una raó o altra vam detectar que podia tenir aquesta necessitat, i la gent gran ho van fer servir 8 persones en concret, i de les famílies 4 o 5 persones ho han fet servir en diverses ocasions també. La situació econòmica posa cada dia al descobert nous casos de pobresa que repercuteixen en els serveis quotidians més bàsics. La pobresa energètica arriba a aquelles llars que ja no poden pagar les factures del gas o de la llum, o no poden gaudir d'electrodomèstics bàsics com la nevera o la rentadora. En d'altres serveis, de Creu Roja es va detectar aquesta necessitat en famílies que la bugada passa a ser prescindible si no es tenen les necessitats bàsiques cobertes com l'alimentació. Ara Creu Roja es planteja canviar l'espai i la forma d'ús de la bugaderia en funció de les necessitats dels seus usuaris. Com a exemple, el 2013 l'Ajuntament va destinar 245.000 euros a pal·liar els casos més urgents de pobresa energètica. El carrer de la Palla s'ha vestit de gala aquest dissabte i els comerços han sortit al carrer per celebrar la Fira d'Estiu, que és tan sols la seva primera edició. Les botigues han decidit traslladar-se fora i engalanar tot el carrer per dinamitzar-lo i donar-li vida. Volen que el carrer de la Palla deixi de ser un carrer de pas per convertir-se en un carrer comercial. Intentem fer algun dia una festa per unir-nos a tots i engalanar el carrer, d'aquesta manera també cridar més gent que passi i fer una mica, doncs, una mica de festeta. Ha vingut comerç nou al carrer, vull dir, fins ara érem menys i ara s'han unit doncs, 3 o 4 botigues noves en les quals hem ampliat, no? Hi ha més ganes, més mans i per tant doncs, hem començat a fer més coses i la partida d'aquí és que voldrem seguir animant el carrer i ajudant els centre perquè treballem tots i és pel bé del comerç. Tapes de bars i restaurants, roba, complements o bijuteria han estat alguns dels productes que s'han venut a un preu més reduït. També s'ha aprofitat el dia per fer un concurs de fotografia a través de Facebook amb diversos premis pels participants. El Club Natació Terrassa ha aconseguit un total de 9 medalles al Campionat d'Espanya Absolut i Júnior de Natació que ha acabat aquest diumenge a les piscines Picornell de Barcelona. En categoria absoluta, l'equip agarenc ha sumat 2 podis. En la jornada de divendres, Albert Puig es va proclamar campió d'Espanya en 200 metres lliures. Dissabte, l'agarenc es va quedar a les portes del podi en finalitzar quart en el 100 braça. Aquest diumenge, Puig no ha pogut disputar la final dels 200 metres estils, la seva prova estrella, ja que tenia febre. L'altre metall de natació ha estat el bronze aconseguit per Carla Campo en el 50 papallona. Sens dubte, però, qui ha destacat en la delegació terrassenca ha estat l'equip femení júnior, que ha finalitzat tercer de la classificació general. A més de sumar 2 medalles en les proves de relleu, plata en el 4x200 lliures i bronze en el 4x100 lliures, en aquesta categoria hi ha 2 noms a destacar: Paula López i Irene García de Dios.
López ha pujat a l'esglaó més alt del podi en dues proves. Després de l'hora aconseguit dijous als 800 lliures, la garenca també acaba primera en els 400 metres lliures de 15 anys disputats aquest diumenge. En aquesta mateixa prova i edat, Maria Buc ha aconseguit un meritori tercer lloc. Per la seva banda, García de Dios ha sumat una plata en 200 papallona 16 anys i un bronze en 100 metres papallona. La mateixa nedadora es va quedar a les portes del bronze en els 100 metres lliures en acabar quarta. Terrassa va viure divendres al vespre una gran jornada d'atletisme popular amb la celebració de la primera edició de la Night Running Series. Més de 900 persones han pres part en alguna de les dues curses programades, la de 5 i la de 10 quilòmetres que tenien la plaça de Can Roca com a punt de sortida i d'arribada. Els més petits eren els primers en córrer, ja que l'organització havia organitzat curses infantils de 300 i 600 metres de recorregut en funció de l'edat. Tots ells van rebre una medalla de regal. A continuació va ser el torn de la cursa de cambrers, que va mostrar la seva destresa per passar a les dues carreres d'adults. Les cares més conegudes de la televisió, així com els atletes més destacats, van ser presentats abans de donar el tret de sortida. Els 900 atletes, doncs, començaven a recórrer un circuit de 5 quilòmetres, dues voltes pels que feien la prova de 10, que passava per la Rambla de Francesc Macià, la carretera de Matadepera, l'Avinguda de Béjar, fins a arribar de nou a la plaça de Can Roca. En la prova de 5 quilòmetres, el guanyador de la cursa masculina va ser Albert Parreño, amb un temps de 16 minuts i un segon, mentre que la vencedora femenina va ser Anna Flaquer, amb 19:32. La cursa de 10 quilòmetres van tenir tres protagonistes, Mohamed Benbarka, Omar Oxfi i Otmane Bataimi, que van encapçalar la prova en tot moment i van entrar junts a la línia d'arribada amb un crono de 32 minuts i 9 segons. En categoria femenina, victòria per a Txell Calduc amb un temps de 36 minuts i 40 segons. El podi el van completar Maria Vasco i Ninfa Estela Chávez. L'Eva Salgado li dona aquest premi. L'Associació de Trabucaires de Terrassa ha commemorat aquest dissabte el setge carlí de 22 de juliol de 1872 a la ciutat. S'ha recordat el recorregut que van seguir els carlins en aquella època. La jornada ha començat a l'estació del Nord i amb la recreació de la sala el passeig 22 de juliol. Abans d'arribar al Raval de Montserrat, els trabucaires han fet tres aturades, una a la plaça Mossèn Jacint Verdaguer, una altra a la placeta Saragossa i una última davant l'antic Ajuntament de Terrassa. Hi ha uns uniformes blaus, que són els carlins en principi, que són els que van assaltar la ciutat aquell any, i els altres, bueno, anem d'isabelins, tot i que aquell moment va ser la milícia ciutadana el que va rebutjar els carlins que venien a assaltar l'Ajuntament. Des del 2011, cada any s'havia nomenat un trabucaire d'honor. Enguany, i de forma excepcional, se n'han nomenat quatre. Aquest any hem volgut agafar gent que jugui amb l'humor, que sigui aquella gent que troba la xispa i troba el moment genial a qualsevol amb els fets d'actualitat. Concretament han estat quatre il·lustradors terrassencs. Caia Casas, que per motius professionals no ha pogut assistir a l'acte i que ja va ser investit el dia de la Festa Major, Miquel Ferreres, Edi Torres i Xavi Torrent. Els nous trabucaires d'honor de Terrassa 2014 s'han mostrat agraïts pel reconeixement. Bueno, em va fer il·lusió. Pensa aquestes coses a la vida. Una vegada m'han fet aixecant de cartró, em va fer molta il·lusió perquè queda coses per la posteritat. I vull dir, això de fer soroll i tot, m'agrada molt. Sí, em va fer molta il·lusió. I més que ho dediquessin als humoristes. La jornada s'ha tancat amb una cercavila per part de grups de cultura popular i un sopar de germanor a l'Associació de Veïns del Barri Universitari Cementiri Vell. Els Minyons de Terrassa han fet una molt bona actuació a la Diada de les Santes de Mataró, celebrada aquest diumenge, on han actuat amb els castellers de Vilafranca i els anfitrions, els capgrossos. Els Malves han aconseguit descarregar la Torre de Nou amb folre i manilles i han continuat amb el 4 de Nou amb folre i amb el 9 de 8, el tercer que fan aquest any. Han acabat carregant el Pilar de 7 amb folre. Els capgrossos de Mataró han signat la seva millor actuació de la història en una Diada de les Santes. Han descarregat el 4 i el 3 de 9 amb folre. Era la primera vegada aquesta temporada que ho feien. L'han acompanyat del 4 de 8 amb l'agulla i han acabat descarregant el Pilar de 7 amb folre, les millors santes dels blaus. Els castellers de Vilafranca han aconseguit també a la plaça de Santa Anna la seva millor actuació de la temporada.
Si bé han ensopegat amb la torre de Nou Enfolra i Manilles, que ha caigut amb dosos col·locats, s'han refet i han acabat descarregant 3 i 4 de Nou Enfolra, els que li han sumat el 9 de 8 que han fet amb una enxaneta i un imponent pilar de 8 Enfolra i Manilles, el segon dels verds d'enguany, aquest descarregat. Era la primera vegada que Mataró veia un pilar de 8 descarregat. La pròxima actuació dels Minyons serà a l'Oceima, al Cor del Rif, al Marroc, on viatgen del 4 al 10 d'agost. A Catalunya actuaran el 16 d'agost, a la Festa Major de Moià. La Seu d'Ègara ha acollit aquest cap de setmana el seu segon festival d'estiu, una activitat que s'enmarca en el cicle cultural Som Estiu. Tres concerts de l'Orquestra de Cambra Terrassa 48, tots a les 10 de la nit, han omplert el conjunt monumental de música escrita per cordes des de divendres i fins diumenge. La primera actuació va ser divendres amb Musicàtnia 2014, L'Emigrant. Va ser un concert dedicat única i exclusivament a compositors catalans, des de Casals a Fàbrega i Tarradellas. L'objectiu és recuperar, dinamitzar i ajudar a crear un repertori per cordes fet per a persones del nostre país. Dissabte va ser el torn d'Alicia Pérez i el concert Música al teu gust. Els participants van poder triar els sons, escoltar d'un ampli repertori a moda de menú gastronòmic, de música de totes les èpoques i estils, des de la suite barroca al tango. I diumenge el protagonisme va recaure en una de les grans figures de la història de la música, Elvis Presley. La veu de Carles Ruiz Litus va retre homenatge a la seva figura amb les melodies de les seves cançons harmonitzades a l'estil barroc. El concert també va incloure fragments de les Juliet Letters del cantant britànic Elvis Costello. I per acabar, una obra compendi de l'evolució i els estils relacionats amb el rock and roll, la suite número 1, Atom Hearts Club, del japonès Takashi Yoshimatsu. El cicle Som Estiu continua amb les seves activitats. L'amfiteatre de la plaça de Catalunya ha estat escenari aquest divendres a la tarda d'un espectacle de música jove amb l'actuació del grup Seis Pájaros de un Tiro. Es tracta d'un projecte musical basat en cançons d'autor amb pinzellades de jazz, bossa nova i fusió. Seis Pájaros de un Tiro ha aprofitat l'actuació per presentar el seu primer disc Donde pasan nadas, un conte abstracte que parla de la soledat, l'absurd i les contradiccions d'un mateix. Seis Pájaros de un Tiro treballa amb melodies senzilles i contrapunts elèctrics que conformen un directe intens i emotiu. Aquest grup ha actuat en el marc del Som Estiu com a premi per haver estat finalista del TAM, el concurs de músics joves emergents organitzat per Bux Bauman del Servei de Joventut i Lleure de l'Ajuntament de Terrassa, la Casa de la Música i l'entitat Indirecta. El Som Estiu aplega una trentena d'activitats amb propostes de música, teatre i circ que se celebren fins al 6 de setembre. En molts casos, les activitats són d'entrada gratuïta i permet allargar la programació cultural als mesos d'estiu.